i era una alegria en el carrer, les dones que eixien dels almacens, era una glòria. Cuando se proclamó la República, pues alguien le dijo, a ver, ¿quién lleva la bandera republicana? Y bueno, pues yo. I mon pare, perquè li feia la festa a Sant Isidro, diu, ixe és beato, ixe, hi ha que carregar-me-lo. Ens amagàvem baix a l'escala en el rebost quan venien els avions. I ma mare em va fer creure que allí no em passaria mai res. I veia que tots tenien a son pare. I jo anava a casa i no tenia un pare. Salvador, cuida de mi hijo. Así todo lo que nos va a dir. Ni hi havia dret que mataren en guerra, ni que mataren després de guerra, perquè la mort és l'últim que se li deu desitjar per una persona.